Bon dia a tothom, secretària general, gerent de l'IMD, president de la Federació ACAPS, el Bogor Raimon, president de FIAPAS. Primer que tot, deixeu-me en nom de la Diputació de Barcelona agrair a la Federació ACAPS per donar-nos l'oportunitat de compartir visions i de compartir reflexions que ens situïn en una millor posició en quant a la visió del desplegament de la llei d'accessibilitat. I sobretot felicitar-vos en aquest punt d'inici de la meva intervenció per l'organització d'aquestes 18enes jornades de formació. Primer que tot, en nom de la Diputació, repeteixo, el que vull ressaltar és que estem davant d'un projecte de llei que suposa un pas important per garantir l'autonomia, per garantir la igualtat d'oportunitats i per garantir també la inclusió social de les persones amb discapacitat. Com deia el senyor Gené, penso que ens trobem també en una situació important i que cal tenir en compte de canvi de paradigma en aquesta situació. Per tant, doncs, com es ve dient a la jornada d'avui, tenim un nou text legal, un nou text que articula, integra i simplifica la normativa existent i que introdueix conceptes tan importants que cal tenir en compte com l'autonomia personal i l'accessibilitat universal junt amb els mitjans per promoure-les. Tant o més important serà el desplegament de la llei, els reglaments que s'han d'aprovar, els recursos que s'hi destinin, com deia ara la secretària general, i la implicació de les administracions, totes les administracions i del conjunt d'agents. Deixeu-m'ho repetir, tots els agents. Per això té un gran valor ser avui aquí, que siguem les tres institucions que avui ens han convidat i els que esteu aquí presents a la sala, debatent entre tots sobre la seva aplicació futura. I en això les administracions locals, i aquí en aquest sentit estic representant l'administració local dels municipis, dels ajuntaments de la demarcació de Barcelona, hi hem de ser molt presents. Per tant, com a representant de la Diputació de Barcelona, em pertoca fer referència en la meva intervenció a l'important paper que té el món local en fer que la vida quotidiana, o sigui, en els carrers, la vida quotidiana en els barris, en els serveis, en els transports, en les comunicacions, en la cultura, en la formació, en l'ocupació, totes les persones en aquests àmbits tinguin els mateixos drets i tinguin les mateixes oportunitats. La igualtat d'oportunitats com a dret universal es construeix en primer lloc des dels municipis, des dels espais de proximitat i des d'una visió molt transversal que ens engloba en tots els àmbits de la vida. Els municipis, sabeu prou tots, són l'espai on duem a terme la major part de les nostres activitats i per això aquest és segurament el municipi el primer àmbit, el primer espai físic i el primer espai moral en què la igualtat d'oportunitats i l'autonomia de la persona han de participar i ha de participar per practicar-se la qualitat real de la persona en les seves discapacitats, però com un ciutadà o una ciutadana de primera, com un ciutadà senzillament normal, amb tots els seus drets, però també amb totes les seves obligacions. Fins ara hem fet una gran tasca en la supressió de barreres arquitectòniques que fa avui que les persones amb discapacitats puguin accedir als espais de forma sensiblement millor. En aquest sentit, destacar els plans locals d'accessibilitat que els municipis han de fer obligatòriament i revisar cada 6 anys, segons estableix la llei en l'article 5b, en el qual s'ha d'incloure tots els àmbits de competència municipal. Des de la Diputació de Barcelona hem tingut un paper important en el seu desplegament, donem suport econòmic, donem suport tècnic als ajuntaments pel disseny i implementació d'aquests plans, una competència que també ens assigna la nova llei. També vull destacar tota la feina que hem fet per facilitar l'eliminació de barreres arquitectòniques i més recentment les sensorials als parcs naturals, que suma a tot el que s'ha fet des del govern de la Generalitat i el que s'ha fet en els diferents ajuntaments. Tot això ha fet que Catalunya sigui un referent en termes de supressió de barreres arquitectòniques. Som realment al nostre país un referent. El repte es troba ara a la supressió de les barreres de comunicació i aquest és un tema que aborda de ple la nova llei.
S'estableixen les condicions perquè la comunicació sigui accessible per a les persones amb discapacitats sensorials, partint de l'oportunitat que ens donen les noves tecnologies de la informació i les noves tecnologies de la comunicació, i donant visibilitat a un col·lectiu que fins ara havia quedat llastimosament en segon pla. En aquest sentit, una de les fortaleses i també una de les febleses de la llei rau en l'adopció d'un concepte, que en parlaré ara tot seguit, el concepte de la raonabilitat, a la utilització de les adaptacions o a l'adaptació dels mitjans tecnològics. Aquest, el concepte de la raonabilitat, és un concepte adoptat per la nostra legislació que prové d'altres cossos normatius, principalment cossos normatius nord-americans i de la Unió Europea. Es tracta de fer una avaluació ponderada entre el benefici que una determinada adaptació té pels seus usuaris, com el grau real d'autonomia que proporciona i també del nombre d'usuaris reals i potencials en relació amb els costos de la seva implementació. Caldrà, per tant, que el reglament que desplega aquesta llei fixi amb més precisió, penso que és absolutament necessari que fixi amb total precisió els límits màxims i els límits mínims del concepte de raonabilitat. Cal que sigui un concepte el menys subjectiu possible i el màxim d'objectiu possible. En aquest sentit, soc de l'opinió que aquests límits s'han de fixar en el desplegament reglamentari a partir de 3 criteris bàsics. Primer, la similitud amb les lleis i els reglaments dels països del nostre entorn europeu. Segon, en base a les circumstàncies específiques del nostre país. I en tercer, en base a la participació del sector en l'objectivització que us deia i l'acceptació d'aquest procés i d'aquest concepte. També vull destacar que a la Diputació de Barcelona tenim també un recorregut en cooperació amb els ajuntaments i les entitats del sector per fer accessibles els serveis municipals a través de les tecnologies a les persones amb diferents tipus de discapacitat sensorial. Tal com ens diu la llei, els serveis han de ser accessibles, tant pel que fa a la seva utilització com a la informació que es faciliti en relació amb aquests serveis. No val res tindre una accessibilitat si l'usuari, la persona que els ha de fer servir, no sap que existeix aquesta accessibilitat i com l'ha de fer servir. Tenim, per exemple, el servei local de teleassistència, un servei que està adaptat a través d'una pantalla tàctil perquè pugui ser utilitzat per a persones amb discapacitat auditiva o problemes de comunicació. Aquest és un projecte que hem treballat amb la Federació ACAPS i també amb altres entitats i que a partir d'una prova pilot hem universalitzat ara ja el conjunt de persones amb discapacitat auditiva. També, parlant de la Diputació, en l'àmbit de les biblioteques, també hem introduït mesures per eliminar barreres de comunicació, com ara l'anell magnètic per a persones amb dificultats auditives, els audiollibres, els llibres en braille, les telelupes, escàners i lupes de mà, lectors de pantalla i lectura a domicili per a persones amb dificultats visuals. Un altre exemple el trobem als museus, on hem impulsat a través de la xarxa de museus locals i el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya espais visuals i tàctics i audioguies per facilitar l'accés al contingut a tothom. En aquest sentit, cal seguir treballant en el desenvolupament de mitjans de suport a la comunicació que, com estableix la llei, han d'incorporar progressivament els sistemes d'audiodescripció, subtitulació i interpretació en llengua de signes. Tenim, doncs, l'obligació d'incorporar mesures que ens permetin trencar barreres comunicatives i garantir l'accessibilitat a la informació, l'accessibilitat als serveis, a la cultura, a l'esport, a l'educació, a l'ocupació, en tots els camps. Un altre element clau, a banda de l'oportunitat de les noves tecnologies, també s'ha fet menció, és el paper dels professionals. La llei estableix que les administracions públiques han de preveure la formació necessària perquè el personal d'atenció públic tingui el coneixement adequat per dirigir-se i donar suport a les persones amb discapacitats. Avui estem en una jornada de formació
Des de la taula inaugural anterior ja se'ns ha parlat o reclamat a les administracions sensibilitat i en aquest sentit dir que des de la Diputació potenciarem la formació adreçada als professionals de serveis a les persones en matèria d'accessibilitat. Ho venim fent en diferents espais, els serveis socials, els museus, els espais escènics i és una de les línies que de l'acord a la llei desplegarem i caldrà seguir desenvolupant i adaptant en els nous contextos, amb les noves tecnologies i amb els nous recursos. Vaig acabant, doncs, caldrà més formació, però també caldrà més acompanyament i assessorament als professionals. Per això hem posat en marxa una guia de recursos i un servei d'assessorament online per a professionals dels ajuntaments en matèria de discapacitat i accessibilitat. Aquesta és una llei que incideix en la sensibilització i les mesures de difusió a la societat. Crec que des del món local hi podem aportar i hi podem aportar molt al costat de les entitats socials per fer arribar a un major nombre de persones noves mirades entorn de la discapacitat. Mirades positives. Abans ho parlàvem amb el president d'AFAPS, que cal positivisme i el positivisme ens ajuda també a trencar barreres a les actituds que malauradament encara existeixen i que contemplen la nova llei. Acabo ja. Finalment, com ja s'ha dit, aquesta llei s'ha elaborat amb la col·laboració de les entitats més representatives que també han d'estar molt presents en el seu desplegament. La llei s'ha d'implementar amb la implicació de les diferents administracions, la Generalitat, els ajuntaments, la Diputació, però sobretot també tenim molt en compte la col·laboració de les entitats del sector. Crec que és així, amb l'esforç de tots i amb el paraigües d'aquest nou marc legal que aconseguirem avançar a la igualtat d'oportunitats com a un dret universal. I quedo a la vostra disposició si en el torn d'intervencions vostres us hem d'aclarir o seguir participant en aquest debat. Moltes gràcies.